Em dic Laia Aguilar, soc enfaltradora i vaig venir als 21 anys a viure al Clot de la Móra. És una masia mil·lenària que està aquí al Pla de la Calma i està amb un mirador natural. El fet de jugar amb els recursos naturals que em trobo aquí, més la criança dels meus 5 fills, m'ha donat la possibilitat de tenir un ofici de mica en mica i amb els anys. El que m'agradaria molt amb tots aquests vídeos és donar visibilitat a el que són les fibres de la llana. És un recurs que tenim que és natural i que en aquests moments acaben sent en moltes situacions com un residu. Per tant, si li donem aquesta visibilitat i aquesta viabilitat, serà important i interessant pels pastors, pastores i per les nostres terres. El taller que farem avui és drap de llana. És un teixit que, en principi, és el primer teixit que va existir quan els homes i les dones vivíem en coves, caçàvem els animals i el pèl, per seure, ens el posàvem sota el cul. Llavors, aquell fregament d'aixecar-nos, de moure'ns, de seure, més el greix i la brutícia, el que creava és que les fibres s'entrellacessin entre elles. Llavors, es tracta d'un teixit no teixit. Llavors, què és el que farem? En aquest cas és una estoreta, però també penseu que en funció de la vostra creativitat, si el feu més gruixut, poden ser uns estalvis per la taula, perquè la llana és mala conductora. Si els feu petitons, el que podeu fer és que siguin uns agafadors per la cassola, perquè és ignífuga. I bueno, té 1000 maneres i 1000 possibilitats de creativitat. Per fer el taller necessitarem llana, que és la protagonista, aigua i sabó. L'aigua, si pot ser una mica templada, molt millor, perquè les fibres de llana tenen microscòpicament com unes anelletes i de manera que així es va dilatant. Després tenim una estoreta, perquè l'aigua no ens rellisqui cap al terra i ens mullem, una tovallola per eixugar-nos, i us he dut també fibres d'altres tipus de llana que es van tenyint també amb espècies i amb branques i el ferro també ens pot ajudar. I després us he portat també fibres de lli, que si podeu aconseguir són fibres vegetals i enllaçades amb la llana donen aquella sensació com d'entramat. Ara el que farem és agafar la llana i posar les fibres de llana sempre que unes es sobreposin sobre les altres i les anem posant així. Fem una capa molt fina, perquè a vegades volem estalviar feina i fem una capa molt gruixuda, però després per enfaltrar això és com una mica complicat. Llavors tinc una primera capa en què les fibres les he posat així. Ara agafo més llana i el que faig és canviar la direcció de les fibres. I ara ho faig d'aquesta manera. També una segona capa més fina. Ara en posaré una tercera. I el que fem és tornar a canviar la direcció. Ara, quan ja tenim les capes posades i hem decidit que en fem 3, en aquest cas, ara el que posarem és l'estoreta, que el paper que té l'estoreta és que com que tenim les fibres que de seguida es poden bellugar, al posar l'aigua no se'ns belluguen, estan atrapades de manera que no fem malbé. Jo el que vaig fent és anar posant aigua i de tant en tant anar fregant, que heu vist que tenia el sabó a l'aigua, perquè així està una miqueta més tou. I ens vaig agafant i vaig deixant aigua. No tingueu por, perquè a l'haver-hi l'estoreta, l'aigua tampoc rellisca i l'aigua també ho reté. Com veieu, vaig fregant perquè es vagin mullant les fibres i alhora es vagi retenint el sabó amb elles. Ara veieu que està tot com molt més xafadet i vol dir que les fibres ja estan totes empapades. Ens ajudem amb la mà perquè veureu, no és que ho feu malament, sinó que les fibres en principi s'enganxen cap a l'estoreta. Ja està. I ho tenim tot moll. Ara què fem? Ens eixuguem amb les mans amb la tovallola, perquè si no és quan és molt dificultós d'agafar. I agafem i fem una decoració. En aquest cas agafo lli i en faig com un motiu. I em direu com pot ser que després aquestes fibres quedin atrapades, perquè la mateixa llana s'enfaltrarà agafant-les. I quan ja decidiu que teniu el motiu que voleu fer, tornarem a posar l'estoreta. Si veieu que esteu molt empapats, no cal, i si no, torneu a posar una mica d'aigua i una mica de sabó. Ara el que farem és treballar mecànicament. Llavors comencem a treballar. Com veieu, vaig canviant les direccions, perquè penseu que és un teixit que és com el desordre que el vols anar entrellaçant. Com us he dit abans, aneu acompanyant a l'aixecar l'estoreta perquè a vegades queda una mica atrapada a les fibres. Ara veieu que hi ha el mateix teixit, és que això ens enganya, això està humit
i sembla que ja s'hagi agafat, però si miréssiu i estiréssiu una miqueta veuríeu que es desfà tot i que tot això d'aquí es quedaria separat. Per tant, hi tornem. Si us sentiu segures i segurs, llavors podeu començar i veieu que ja comença a agafar una rigidesa, l'agafeu però acompanyant-lo perquè si l'estireu es deformarà i el gireu. I tornem a fer la mateixa acció però des de l'altra cara. Ara veureu que quan esteu com acariciant-lo o fregant-lo, les fibres ja no se'n van. És a dir, que ja elles es van treballant. Llavors, l'altra manera que podeu fer de treballar és continuar acompanyant-la. Enrotlleu l'estoret aquí i deixant aquesta mica de marge, feu i ho aneu cargolant així. Si veieu que hi ha algun plec, el deixeu que s'escapi, Quan hem fet per una banda, ho deixem anar i ara ho fem de l'altra. Si us fixeu, la textura serà diferent, la consistència també i la mida també es va encongint. Penseu que la llana quan s'encongeix pot arribar a encongir un 30%. Ara ja el tenim mig enfaltrat. El cert és que tot enfaltat encara no el tenim. Per tant, és el moment que si la forma que teniu per fer el vostre disseny us molesta que els marges no siguin ben retallats, el que podeu fer és tallar. Llavors jo recomano marcar-vos una mica amb el dit i llavors tallem aquests marges que potser no us agraden. Ara què és el que hauríem de fer? Tornar a enfaltrar. Podeu treballar d'una altra manera, que és sense por, però amb suavitat anar apretant. Anem fent així, però de mica en mica i de tant en tant anar-ho obrint perquè no se'ns enfeltri i se'ns quedi atrapat tot, que no ens quedarà una bola. Veiem que tot està bé i ara ho podem fer al revés. I tornem. Sempre és amb dolçor, però pots arribar a fer pressió. Si en algun moment veiéssiu que les fibres i tot es va com deformant una mica, agafeu i feu el primer sistema amb el que hem treballat, que és agafar i treballar un altre cop en pla. Un cop portem bona estona enfaltrant, la manera de comprovar si aquest teixit està enfaltrat és agafar com abans i mirar si les fibres us segueixen. Si no segueixen és que entre elles estan atrapades i ja no us acompanyen, i l'altre, si no miráis quina textura té. Si veieu que això ja és la textura o la consistència que us interessa, ja no caldrà. Llavors, què caldrà fer? Esbandir-ho per treure el sabó. Ara ja l'hem escorregut, però lògicament la llana encara pesa, encara té aigua. Llavors, una manera de fer és, primer, ajudar-vos una mica de fer pressió amb la mateixa tovallola que teniu a taula, i l'altre, si no, és deixar amb una cadira, així, i que poseu la tovallola sota terra, perquè us trobareu que va gotejant. Sempre la llana li queden les gotes, reté molta aigua. Llavors fareu així, s'anirà gotejant i s'assecarà. I bé, ja la teniu la vostra estoreta, els vostres estalvis, i espero que us hagi agradat molt i que us hagi despertat la curiositat per explorar amb la llana. Fins la propera!